es mereix, amb fogueres i petards per la vella de Sant Joan. L'estiu ja treu el cap. Fora tots els mals, les pors i les manies, perquè en 90 dies faràs més del que imagines. Sortirem tots a ballar, banderoles de colors, anunciant festa major, paradetes i atraccions i molts núvols de cotó. Sense cap pressa, tardes a la fresca i nits de molta gresca. Farem vida al carrer, anirem per tot arreu, amb amics i en família, viu l'estiu a Valencià.